Les veus de la gent major ens ajuden a contemporitzar la situació, perquè ara moltes parelles romanen a casa tant de temps com no imaginaven passar. No imaginaven viure junts tant de temps, fer tantes coses junts i tindre també un cúmul de moments insospitats, potser de vegada incòmodes, tots junts. D'això en sap prou Maria, que viu amb Pedro a Teulada. Maria i Pedro, que estos dies havien de celebrar les bodes de diamant, és a dir, 60 anys de casats. Maria, 60 anys junts. Quan havíeu de celebrar tot això? Pues el dia 9 d'abril, 60 anys junts, sí. I 3 de novios, 63. Com es fa això? Com va sorgir tot això de l'amor? Tota la vida, perquè hem viscut els dos al mateix carrer. Jo el 53 y ella el 95. Y entonces no había pasaje que teníem ara. Entonces tenía que passar precís per anar a casa. Tots els dies ens veiem 3 voltes, o sigui que entonces no és com ara, perquè entonces festejàvem i ma mare se sentava al costat de nosaltres, no és com ara que estan lliures. Si ma mare s'anava a dormir o que fora, doncs quedava la meva germana amb nosaltres. Coneixia del carrer, però no teníem aquesta piscina per anar junts, perquè tenia 6 anys més que jo. Però quan entonces fèiem llata, que avui es diu pleita, bueno, i la seva germana va morir sa mare, que va morir molt jove, va morir 62 anys, la seva germana feia, emporteu-se'l, perquè ja estava molt trist, ja era molt jove, i que us faci companyia i per almenys el feu. I mira, i ahir va vindre la cosa, ens vam posar a festejar, i als 3 anys ens vam casar. L'any 60 ens vam casar. A 61 va néixer la meva filla major, que té ara 61 anys, després va néixer la meva filla segon, que en té 63, després va néixer la meva menuda, i després va néixer el meu fill l'any 70, després tenim 8 nets, que una té 25 anys, que ara està en estado, tinc una que té 29, que també torna a estar en estado, que tinc una rebesnita que té 5 anyets, que és un llimoniet, més simpàtica que el món. Després tinc el meu fill, que en té 40, que ara 50 anys, que va néixer l'any 70, té un xiquet que en té 10, i la meva rebesnita que en té 5, tot bé. I es van casar en els anys 60, l'any 60. Doncs ens vam casar l'any 60 i estem així casats els dos i doncs perquè sí, doncs, que vivim junts i ara el dia 9 doncs, va ser 60 anys que ens hem casat. L'any 50 el vam celebrar, vam fer les bodes d'or molt bé, vam fer un creuer, vam anar 8 dies de vacacions, un creuer, i vam estar 8 dies meravellosos i vam fer 50 anys anant en el barco. Vam fer una festa i molt bé, molt bé, molt bé. Les bodes d'or les van celebrar en un creuer, però ara en les de diamant... Pues claro, perquè ens vam casar, entonces havíem a la meva sogra feia 2 anys i no vam celebrar res, perquè la por família i res. Però ara va ser una boda als 50 anys meravellosa. 2 castells, 2 traques, 2 vídeos, fotògrafo, vam passar diapositives, va ser preciós. I ara als 60 anys, pues bé també. Hem estat malalts, pues bueno. I tot això, però després de casar, doncs molt bé, alguna peleeta de vez en quan, perquè això és precís, que els que estem junts mos barallem. Però això són barallades de poca importància, no? I ara confinats i junts, com ho porten aïllats, sols? Pues ara, pues molt bé, si dins de casa, pel planteria que tenim ara, i bé, mira, esperant 2 rebesnets, que els netes dos estan en estado, amb molta il·lusió, i molt bé, gràcies a Déu. I això de les videotelefonades, li agrada? Ah, jo sí, jo em faig tots els dies, els meus nets, els meus filles, tots. Vaja que sí, jo envia jo, això sí. El meu home no, ni una, però jo, mare de Déu, Carmen, tots els dies em faig uns quantes i això. També feim videollamada, ells juguem al bingo, amb els meus nets. El meu net viu a Vinaròs, que és gerent d'allà en una tenda, i ell fa videollamada, i ens juntets cap a casa, i juguem al bingo. Molt bé, molt bé. Des de fa 40 dies no han eixit de casa, supose. Qui els compra? No, per a res. Jo al balcó, pujo al terrat, per la llevadora, estenc la roba, mira, ahir em va a plegar, pues coses així, que ens ajudem una a l'altra. Tinc una xica que ve 3 dies a la setmana a fer-me la feina, i ella va comprar-me perquè té el permís del jefe, porta mascarilla, porta guants, la xica va comprar-me i va anar a comprar-me, ja pot anar a la farmàcia, que està autoritzat, o sigui que més bé que el món. Jo no espero res. Els meus fills em porten el dinar, però de la porta no passen. El meu net igual, el meu fill va amb guants i mascarilla, perquè treballa en un lloc que va molta gent. I molt bé, la panadera m'envia el pa, que la gent del carrer em toquen la porta i me'l deixen, i vull dir que molt bé, gràcies a Déu, molt bé. Ara estem bé. Maria, sembla que està molt més a gust a casa. No té pressa d'eixir? No, jo no tinc cap de pressa. El home està més desesperat. Però jo passa que jo ja tenia
la norma de salir de casa. Ell s'anava per millor de matí a fer un cafè amb un bermudet, amb un amic, i després potser s'anava al cafè, i ara ho porta més mal que jo. Però jo, com estava acostumat a salir de casa, perquè faig sopa de lletres, pinte, les més, anàvem al bingo a Pau del Costat, però vam veure la manera anàvem juntes i ja no m'ha anat tampoc, ara fins a la pedania aquesta, pues encara menys. Però que jo m'he habituat a això i fa temps que estic així, després també per això del mal meu, que tinc un susto així, de volta m'agarra això d'així, pues bueno, jo ho porto bé. El nom és tampoc més desesperat de no així, clar, s'ha d'acostumbrar a anar sent, i ara no va, pues, però bé, ho fem bé. I els fa por el que escolten en la televisió? Com conviuen amb tanta informació al voltant del contagi? Ho comprem menys, perquè a mi jo estic llegint de tres que posen a la tele i ells estan parlant una cosa en els anuncis i vas per una altra això i dius, tu no fas cas del que posa a la tele, tu, com no ho sents, ells estan parlant una cosa i posen una altra. I, clar, ell sap, pues, millor s'enfada, i perquè diu, jo ho estic llegint, sí, però no està llegint el que ells diuen. Ella s'ha preocupat, si llevaran la paga, i tu no penses la paga no l'han de llevar. Totes aquestes coses de persones majors, perquè és de 89 anys, i un tinc 6 menys que ell, però gràcies a Déu jo estic més... No és que vull dir que estic més sabuda que ell, però bueno. Però jo aquestes coses ho porto tot més bé que ell. No rigues, no, que és així, Està rient-se, però que és així, perquè ell no sent les coses com cal, i jo altres dic les coses i com les entén al revés, però potser s'enfada així un poc amb mi, però no mengis el cor de antes de parir la huella,